El prec estaria demanar-li que la propera Junta de Portaveus pogués presentar-nos una esmena al ROM que permetés que les entitats puguin participar en aquest ple. Penso que hi ha temes que està bé que portem als diferents grups, però hi ha d'altres que és molt millor que siguin les entitats que per si mateixes el presentin. Nosaltres som una veu, però no l'única veu de la ciutat. En relació a la petició de modificació del ROM, tenen raó i és veritat, el que els hem estat dient és cert i estem treballant. Serveis tècnics de la casa ho saben prou bé del meu interès. Vostès em demanen que la propera Junta de Portaveus o la següent els hi pugui presentar un esborrany. Està bastant avançat, he de dir que ja tinc un primer informe sobre la taula recent i confio que almenys pel que fa a aquesta qüestió puguem tenir molt aviat una proposta que puguem començar a parlar per després portar-la en el ROM d'una manera dialogada i consensuada entre els diferents grups.